Avui hem convidat qui va ser alcalde de Terrassa del 2002 al 2012. Li preguntarem com veu la ciutat avui, si troba a faltar l'alcaldia i com a exprimer secretari del PSC i membre de l'executiva federal del PSOE, quin desenllaç veu a la situació política tant a Catalunya com a l'estat espanyol. Avui, al Quarto de Reixa, rep la visita de Pere Navarro i Morera. Pere Navarro, senyor Navarro, què tal? Com estem? Molt bé. Benvingut, ben trobat en aquesta casa, que de fet ha gustat moltes vegades quan l'època que vau ser alcalde en aquests 10 anys. Però mai amb un quarto de Reixa com aquest, amb aquest atrezzo, amb aquesta decoració tan interessant. L'anem omplint, anem guardant, com que és un quarto de Reixa, anem deixant aquí les relíquies de cadascú. És autèntic. Aviam, vostè és biòleg de formació, tot i que no n'ha exercit, alcalde de Terrassa de l'abril del 2002 al desembre del 2012, primer secretari del PSC, del desembre de l'11 al juny del 14, candidat del PSC al Parlament el 2012, secretari primer de la mesa del Parlament a l'anterior legislatura i encara és membre de l'executiva federal del PSOE. Comencem, si li sembla, parlem primer de Terrassa, després anirem ampliant el focus. 3 anys i poc més després de deixar l'alcaldia, troba a faltar el fet d'estar a Terrassa gestionant la ciutat? De fet, el que es troba a faltar, perquè es pot imaginar que una alcaldia o ser regidor o regidora és una cosa molt absorbent, des del punt de vista del contacte amb la gent, des del punt de vista també del contacte amb els problemes i d'intentar buscar solucions, i trobar-les en molts casos. I per tant el que trobo a faltar és aquesta capacitat de resoldre problemes d'una manera tan directa com és el món municipal. Però a la vida hi ha unes etapes, aquesta és una etapa passada, hi ha un nou equip en l'Ajuntament de Terrassa i evidentment la ciutat està en bones mans. Vostè va tenir uns dos mandats i uns picos, per entendre'ns, còmodes, va entrar en una majoria absoluta hereva de Manuel Royes, i els dos mandats en els quals vostè va ser escollit va tenir un suport supercòmode d'Esquerra i de l'aleshores Iniciativa. En aquest cas, però, s'ha canviat totalment el panorama. Li canviaria el lloc vostè ara a l'alcalde Ballart? No es tracta de canviar els llocs. És a dir, es posaria en el seu lloc? Se sentiria còmode allà dins? Amb aquest joc de diàleg que s'ha de fer contínuament sense majoria absoluta? És evident que en el Parlament també, però en el ple de l'Ajuntament de Terrassa hi ha més forces polítiques, i algunes més noves, amb no tanta experiència de gestió, i algunes vegades amb aquella desconfiança, no?, de no haver viscut la política institucional en el millor sentit de la paraula, i de moltes persones que estan en un període d'adaptació de saber exactament per què serveix un ajuntament, quines regles té també i quines maneres de gestionar i de funcionar per solucionar els problemes, que insisteixo, ha de ser la centralitat de tots els partits que estan presents en el ple municipal. I és veritat que ara és més complexa, però també li he de dir una altra cosa, que a vegades els pactes, els acords amb la gestió municipal, però també en altres camps de la política, estan basats en la confiança personal. I per tant, del que es tracta és que els protagonistes, els responsables de les forces polítiques, puguin entrar en aquesta relació personal que genera aquesta confiança. Aquí estem veient el ple d'investidura de l'alcalde Jordi Ballart, amb el qual vostè, abans ho hem vist, li traspassava la vara i la medalla. Dèiem que s'han canviat una mica les tornes, vostè va governar còmodament amb aleshores Iniciativa i Esquerra, i ara estem en un panorama totalment diferent, quan el govern governa amb Convergència, etern rival del Partit Socialista, amb el suport bastant ja puntual de Ciutadans, i una Terrassa en Comú, que és on està diluïda avui Iniciativa i Esquerra, fent oposició ferma. Si sentiria còmode amb aquest panorama? Jo em sentiria còmode amb un panorama que permetés continuar a construir la ciutat. I jo crec que ara l'equip de l'alcalde Ballart és el que està fent, amb unes condicions difícils, és veritat, per trobar majories, però és el que està fent, i per tant, assigna un pacte sobre tot allò en el que diverses forces polítiques hi estan d'acord. Jo tenia la possibilitat de pactar amb Iniciativa i amb Esquerra Republicana.
no només amb els partits polítics, sinó també amb les persones que estaven al front d'aquests partits. I pactaven sobre la base d'aquesta confiança personal, però també sobre la base d'uns punts que compartíem del govern de la ciutat. I, per tant, del que es tracta és buscar forces polítiques que comparteixin aquests punts. En aquell moment era Esquerra d'Iniciativa, ara doncs és Convergència, amb suports puntuals d'altres forces polítiques. Però fixi's que en el primer mandat, l'any 79, jo no estava a l'Ajuntament, però hi va haver acords amb el PSUC, hi va haver acords amb centristes, i hi va haver acords amb Convergència, també, quan l'alcalde era Manuel Rois. Per tant, i en els diferents municipis estem veient que hi ha aliances de tot tipus, fins i tot hi ha municipis que hi ha aliances entre el PP i Esquerra Republicana. Per tant, en el món municipal es dona sovint. No es pot dir mai res, no? Es dona sovint, això. Un dels preus, entre cometes, si li podem dir així, que ha hagut de pagar el PSC per fer aquest pacte amb Convergència, va ser l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència, que ha estat criticada des del Partit Socialista d'Espanya. És un bon preu? O és baixar-se, en algun cas s'ha dit, és una mica, allò, ens hem rebaixat massa per haver de pactar amb Convergència, haver-nos d'adherir a l'AMI. Vostè s'hi hagués adherit, també? El problema és que quan un no està dins una negociació és molt difícil saber si el preu que s'ha pagat és alt o baix, però el resultat és un resultat que per mi és molt rellevant, que és que l'alcalde de la ciutat es diu Jordi Ballart, i que és un alcalde, que és del Partit dels Socialistes a Catalunya, i que continua un projecte de ciutat que entre molts, abans, ara i després, vam dissenyar que és una ciutat que intenta ser un espai de convivència, un espai de cultura, de transformació, d'activitat econòmica, de lluita contra les desigualtats, etc. Això ho representa per mi, avui, i per molts ciutadans a la Terrassa, el company Jordi Ballart. Per tant, a mi em sembla que és rellevant que el fruit d'aquest pacte és que en Jordi Ballart sigui alcalde de la ciutat. El PSC sempre ha estat un partit, s'ha declarat partit republicà, el PSOE també. Anem recentment al ple, hi ha hagut una moció per la retirada del bust del rei Felip VI. El fet d'haver executat aquest mandat és una il·legalitat? Ha fet bé l'alcalde en donar l'ordre de la retirada d'aquest símbol, o com que és un símbol protegit no ho hauria d'haver fet, com li retreuen des de l'oposició? Jo és que crec que les mocions que s'aproven en un ple han de ser en funció de les responsabilitats i de les competències que té el ple municipal, igual que amb altres institucions, amb el Parlament, el Congrés dels Diputats, etc. I per tant, jo crec que hem de ser curosos amb les normes, amb el seguiment de les normes. I per tant, el que jo crec que convindria és que els serveis jurídics de l'Ajuntament fessin un informe sobre si l'Ajuntament realment té competències per fer aquest tipus d'actuacions. En qualsevol cas, em sembla un tema menor, perquè amb els problemes que hi ha a la ciutat, amb els milers d'aturats que tenim, que la polèmica sigui sobre si en la sala de plens hi ha d'haver el bust del rei o no hi ha de ser el bust del rei, etc. És que les guerres de símbols, mira, sempre m'han molestat molt, perquè en el fons, quan algú fa que es miri simplement un símbol, es deixa de mirar la ciutadania. I en un lloc com l'Ajuntament, especialment un Ajuntament, el que s'ha de fer és mirar permanentment a la ciutadania. I per tant, això de presentar mocions perquè retirin símbols, etcètera, a mi em sembla que no és la prioritat que tenen els ciutadans d'aquesta ciutat. Seguim parlant de república, perquè vostè també és una persona molt republicana, i els que havíem tingut l'oportunitat de visitar el seu despatx per algun motiu o altre, i molts ciutadans dels que ens veuen van venir com a entitat a veure'l, sabem que tenia una tauleta allà rodona a l'esquerra, ja sap per on vaig, oi? I a sota una bandera republicana, la tricolor, plegadeta. Què hi feia allà, aquesta bandera? Perquè a més hi era sempre, no? És allò que un dia que hi vam anar hi fos, no? Hi era sempre. Vostè sap que quan l'alcalde el visiten entitats, doncs de vegades li porten algun obsequi, no? I una entitat, doncs, que pot ser un llibre, que pot ser, ho dic perquè ningú malinterpreti allò de l'obsequi, però hi ha una entitat que em va portar aquesta bandera republicana, jo la tenia allà com a recordatori, perquè és veritat, vostè té raó, jo soc republicà des del punt de vista del concepte de com ha de ser un model d'estat. A mi em sembla que en el segle XXI que algú sigui cap d'estat simplement perquè sigui fill d'algú, doncs home, no és gaire lògic i gaire coherent. Ara, dit això, i amb la bandera republicana que encara conservo, dit això,
també em sembla que no és una prioritat avui discutir si hem de tenir una monarquia o una república, etc. El rei Felip VI està fent un paper, que a mi em sembla que és un paper raonable al front de l'Estat, és una persona que té prestigi no només dins Espanya, sinó també des del punt de vista internacional, i per tant, insisteixo, no és una prioritat. Ara, si vostè em pregunta, jo espero que algun dia doncs, pugui arribar aquesta república i que tots plegats puguem votar al cap de l'Estat. Vostè va deixar l'alcaldia quan portava un any i no arribava l'any i mig de elegit d'alcalde en el ple d'investidura. Això mateix també va fer Manuel Roies, ho va fer també Joan Clos, ho va fer Pasqual Maragall. Li sembla una manera, ètica ho és, evidentment, però que és justa que una persona que es presenta no acabi el mandat? És que jo ho vaig fer per coherència, perquè si vostè recorda, jo vaig ser alcalde el maig del 2011, a les eleccions municipals del 2011, i després va venir d'una manera sobrevinguda el fet de que jo fos escollit primer secretari del PSC. I després, el 2012, també d'una manera sobrevinguda, perquè les eleccions no les convocàvem nosaltres, les convocava l'aleshores president Mas, doncs el 2012 es van convocar unes eleccions al Parlament de Catalunya, a les quals, com vostè molt bé ha dit a la presentació, jo em vaig presentar com a candidat a la presidència de la Generalitat. Un cop escollit diputat, president del meu grup parlamentari, i de facto cap de l'oposició, perquè el nostre partit va treure un diputat menys que Esquerra Republicana, però va ser el segon partit més votat en aquelles eleccions. El que no podia fer era acumular càrrecs, perquè nosaltres estàvem fent un discurs, i fem un discurs, de que no es poden anar acumulant càrrecs, no es pot fer de tot al mateix temps, i per tant vaig escollir la via de la coherència de que els ciutadans de Terrassa tinguessin un alcalde les 24 hores del dia i que els ciutadans de Catalunya tinguessin un cap de l'oposició a les 24 hores del dia. Hi ha altres que van escollir acumular càrrecs. El senyor Junqueras era alcalde de la seva ciutat i era també cap de l'oposició i soci del govern al mateix temps. Qual cosa també és coordinar coses molt diferents, però vaja, ell ho feia, jo crec que equivocadament. Si li sembla, anirem 14 anys enrere i mirem, recuperem un moment de la història d'aquesta ciutat. Ara sortiran imatges? Sí. Jo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions al càrrec d'alcalde de Terrassa, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Quins records li venen? Bé, el record és, en primer lloc, es veu la medalla i el bastó, en primer lloc una gran responsabilitat, la sensació de que ja ets el que està a dalt de tot d'una organització i, per tant, ja no pots anar a preguntar-li a algú què és el que s'ha de fer, sinó que et venen a preguntar a tu què és el que s'ha de fer. Però després d'aquesta sensació de responsabilitat, de grandíssima responsabilitat, la veritat és que la primera vegada que vaig seure en el despatx, el despatx, diguem-ne, de treball. El de rebre, el de reunions, perquè jo em vaig organitzar un despatx de treball molt petit al costat on hi havia la secretària abans de l'anterior alcalde, però la primera vegada que vaig seure en aquell silló del despatx, doncs la veritat és que... Però on començo, no? Vaig pensar, ostres, que això és una cosa que m'agradava, era una cosa que et donava aquests instruments per treballar per la gent, que jo ja havia fet com a regidor. I la veritat és que em vaig sentir molt motivat i molt animat a tirar endavant aquesta responsabilitat. Ara vostè deia, no, ningú t'ajuda, o no sé exactament quina expressió ha fet. No, deia que no pots anar a preguntar a ningú. No pots anar a preguntar a ningú, exacte. En aquest sentit, quin paper juguen els exalcaldes? És a dir, vostè va no sé, emprenyar, entre cometes, o consultar l'alcalde Roies en el seu moment, els primers dies, o no en els primers dies, en cap de 5 anys, tinc una consulta, potser preguntaré a l'exalcalde Roies, o fins i tot potser també al Jofresa. I d'altra manera, també, el Jordi Ballart l'ha trucat alguna vegada per dir... Pere, què faries? De fet, en tots els càrrecs, no només en l'alcaldia, cadascú que assumeix aquesta responsabilitat vol ocupar el seu espai i vol col·locar la seva manera de fer, i això és lògic i raonable. Però és veritat que, evidentment, jo, per determinades qüestions, consultava a l'exalcalde Roies i el Jordi Ballart per determinades qüestions també em consulta a mi, però és evident que són orientacions o més que preguntar a veure què s'ha de fer, dir, escolta, te'n recordes això o com va passar això? Perquè
al final som hereus de coses que han passat en la història, no? I cadascú ha viscut la seva etapa històrica. Però jo crec que a Terrassa hem fet una bona fórmula, una fórmula especialment exemplar de traspàs d'uns alcaldes altres. Vèiem ara quan agafava el relleu de l'alcaldia de Manuel Reyes, veurem ara quan vostè li feia... No, veurem ara el ple de renúncia de l'any 2012. Què està fent avui Pere Navarro? Què fa Pere Navarro avui? A què dedica el tiempo libre? Doncs jo en aquest moment estic treballant pel partit. Li diré molt sincerament, jo tinc un contracte temporal amb el Partit dels Socialistes de Catalunya, faig encàrrecs de relacions amb persones d'altres partits, amb impulsar projectes que tenen a veure amb alguna cosa que jo vaig fer i continuo defensant, que és el que s'ha anomenat la tercera via, i evidentment col·laboro a l'Executiva Federal del PSOE amb els projectes que el Pedro Sánchez impulsa. I al mateix temps també reparteixo currículums per si hi ha algun espai de treball a l'activitat econòmica privada. Vostè em parlava de Madrid... No sé si ho saben, però els exdiputats no tenen carnet d'atur. Llavors, en el moment en què tu deixes de ser diputat, no tens carnet d'atur. Per tant, és veritat que el meu partit, d'una manera transitòria i temporal, m'ha fet aquest contracte i que jo continuo col·laborant, evidentment, treballant pel meu partit, però també és evident que jo haig de buscar-me un espai diguem-ne, fora de les institucions. Sempre en política, no? Estem parlant? O biòleg? No, no, això no... O amb l'activitat... Bé, biòleg, vostè abans ha dit que no havia exercit... Vaig exercir en algun laboratori, etcètera, però també li he de dir que la biologia, des que jo vaig acabar la carrera, que ja va fer 30 anys, etcètera, la biologia ha canviat molt, per sort, per sort. I, evidentment, els avenços científics són impressionants, i els de la biologia, i sobretot els de la microbiologia, però jo vaig fer l'especialitat de microbiologia, són impressionants. Per tant, jo el tema de la biologia ho deixo una mica, diguem-ne, amb dificultat, però sí que és veritat que hi ha temes que m'interessen molt, per exemple, el tema del medi ambient, el tema del canvi climàtic, el tema dels refugiats, el tema d'Europa, el tema de moltes altres qüestions que estan passant a la nostra societat, la innovació, que està cada vegada més present, són temes que, evidentment, quan un és alcalde o quan un té una responsabilitat diguem-ne general en un partit polític, són temes tots ells que ha tocat d'una manera o altra. Vostè ens parlava de Madrid, no va ser diputat perquè va haver un desencontre amb Carme Chacón, tot i que ella va dir que un dia on vagi el Pere anirà la Carme, sembla que al final no s'ha complert. No, no s'ha complert. En qualsevol cas, vostè sí que ha sigut un partidari ferm del federalisme, fins i tot alguna vegada se l'ha retratat com que estava sol. Creu que el PSOE, tot i la declaració de Granada que va en el seu moment, s'ha cregut mai que s'havia d'avançar cap a un estat federal, o si està sumant ara que veu que el procés de Catalunya va avançant? Ha costat que el PSOE fes el pas? Va costar en el seu moment, perquè la paraula federal, Espanya, a l'inrevés de molts altres països, que significa una relació des de la lleialtat, la voluntat de construir junts alguna cosa, Espanya, la paraula federal ha significat sempre divisió. Per què? Perquè venim també d'una història, d'una tradició, que enllaça amb la Primera República Espanyola, que va durar 10 mesos i va acabar, si em permet l'expressió col·loquial, com el Rosari de l'Aurora. Hi van aparèixer els cantones, etcètera, etcètera. I sembla que en el codi genètic d'alguns polítics espanyols això de la paraula federal donava lloc a recels. És veritat que vam fer una molt bona feina amb Alfredo Pérez Rubalcaba. És veritat que vam arribar a Granada i vam signar tots un document que implicava una reforma de la Constitució, per tant, una reforma, una millora de la democràcia que ja teníem, i també un projecte federal per a Espanya. I això el PSOE, evidentment, el Pedro Sánchez, ho defensa sempre i a tota hora. Quina aportació creu que pot fer Pere Navarro en aquest context? L'aportació del que jo he fet sempre, que és intentar arribar a acords, fins i tot en moments difícils. Vostè parlava abans dels ajuntaments que jo havia presidit. Jo recordo que vam fer un primer pacte anticrisi amb totes les forces polítiques a l'Ajuntament, abans d'unes eleccions municipals, i ho vam signar tots. I per tant, aquesta capacitat d'arribar a acords, aquesta capacitat de generar espais de diàleg, aquesta capacitat de buscar aquests espais de trobada, jo crec que tinc una gran experiència amb això, els PSOE ho saben, i evidentment jo col·laboro amb tot allò que se'm demana.
A l'època que vostè va ser primer secretari del PSC, des del Parlament demanava que es fes una consulta legal i acordada amb l'Estat sobre el futur polític de Catalunya. Aquesta consulta ja des del PSC sembla que ja no es demana, no? Què ha canviat? És que ara, com diuen alguns dirigents del procés, estem en una altra pantalla. És a dir, hi havia un moment en el que era imprescindible que el president de Catalunya, senyor Mas, i el president d'Espanya, senyor Rajoy, es parlessin. Estava sobre la taula la possibilitat de fer una consulta en els ciutadans de Catalunya sobre la relació entre Catalunya i la resta d'Espanya. Nosaltres vam dir, escolti'm, parlin, dialoguin, busquin una solució legal, escolti, i si ens proposen una consulta, nosaltres, doncs, evidentment, estarem al costat d'això. Una consulta que, per altra banda, no tenia per què ser una consulta d'autodeterminació. Al Canadà, les consultes que s'han fet, encara que alguns diguin que sí, eren consultes en les quals, al final, van sortir que no, les dues que es van fer, però en les quals, si sortia que sí, es renegociava un nou acord de relació del Quebec amb la resta del Canadà. Per tant, el que vam prioritzar és una reforma de la Constitució, com que vam veure que això no tenia recorregut perquè cap de les dues parts ho volien, vam dir, escolta, anem a proposar una reforma de la Constitució, un model federal, i això és el que vam fer, i és el que continuem fent, i el que defensa també el PSC. Vostè ha estat en el mandat anterior, en la legislatura anterior, va ser primer secretari, secretari primer del Parlament, i teníem una imatge, els que som de Terrassa, tenim una imatge molt morbosa i curiosa, que era quan enfocaven la mesa del Parlament, veiem el senyor Pere Navarro, i a 30 centímetres, el senyor Josep Rull, com després de tants anys fent una mica de... Que estaven de costat i es parlaven, a més a més. Exacte, això li volia dir. Després d'aquests anys aquí a Terrassa, a l'Ajuntament, com a contrincants polítics, evidentment, sé que fora hi havia bon ambient, com va ser aquesta traslació al Parlament de dues persones que s'entenia a la ciutat, traslladar-ho al Parlament? Com va anar aquesta convivència? Compartien cotxe? No, perquè teníem horaris molt diferents, però la veritat és que va ser una bona convivència, i al final, de totes maneres, a les reunions a la mesa del Parlament, la mesa del Parlament el que fa és ordenar els debats, és convocar la Junta de Portaveus, convocar els plens del Parlament, i per tant no interaccionàvem molt en les reunions a la mesa del Parlament, encara que en els plens, amb els llargs plens parlamentaris, doncs, evidentment, sí que comentàvem algunes de les qüestions. Amb algunes, evidentment, no estàvem d'acord, perquè el projecte polític del senyor Rull i el meu són molt distants, i amb algunes altres, doncs, també ens vam posar d'acord, que és el que falta ara a la política catalana i espanyola, no? Trobar aquests espais d'acord i intentar avançar per aquests camins que a vegades són molt estrets, però són imprescindibles. Tot i així, ara el cert és que Josep Rull és conseller de Territori. Com el veu com a conseller? Creu que això és bo per la ciutat i per la comarca, tot i que siguin, evidentment, com diu, d'ideologies totalment diferents? Creu que és bo per la comarca i per la ciutat tenir un conseller nostre, entre cometes? Hauria de ser bo si ell recordés que ve d'on ve i recordés que ha defensat el que ha defensat. I, per tant, jo que soc molt usuari ara dels ferrocarrils de la Generalitat, cada vegada que vaig a comprar la targeta de la T10 me'n recordo que haig de pagar 3 zones, i els amics, companys i veïns de Sabadell només paguen 2 zones. Per tant, jo li demanaria al conseller que fes aquest gest que ell en altres moments ha defensat. O quan passo pel peatge de les Fonts, en el moment que hi havia el govern tripartit, que va ser assenyalat com a govern tan dolent, però en el moment en què hi havia el tripartit no en pagàvem el peatge de les Fonts, i ja el tornem a pagar, el peatge de les Fonts. Per tant, jo li demanaria al conseller Rull, a l'amic Josep Rull, doncs, que impulsés això, i que impulsés també una obra que ens és imprescindible, que és el quart cinturó. I per això el que convé és bona relació amb el govern d'Espanya, hi hagi qui hi hagi, perquè el quart cinturó el fa el Ministeri de Foment. Abans parlàvem del bus del Rei, ara parlarem molt breument dels altres bustos que estan aquí a Sabadell. No li preguntaré pel tema Mercuri, perquè evidentment és molt extens i no és el lloc per preguntar-ho, però sí que com a primer secretari, com que va haver de declarar l'altre fa uns dies, és incòmode haver d'estar en aquesta situació, tot i que vostè evidentment no se li imputa cap càrrec. És incòmode viure tot això? Sempre aquestes qüestions són molt incòmodes, perquè evidentment l'opinió pública intenta identificar a tothom exactament de la mateixa manera. I per tant és una situació molt incòmoda, sobretot quan estàs convençut, i és així perquè en el sumari del cas Mercuri precisament ja ho posa, és a dir, que no hi ha absolutament cap intervenció per part meva ni altres responsables del partit amb la concessió d'un canal de televisió amb una persona de Sabadell, i ho posa al sumari, però és evident que és una incomoditat. Ara,
hi ha una seguretat de que com que tots els comportaments, no només des del punt de vista legal, sinó també des del punt de vista ètic, han sigut absolutament correctes, la seguretat de que al final això doncs, acabarà sense que hi hagi cap qüestió. Ens queda molt poc temps, haurem d'anar amb preguntes molt, molt, molt breus. A Polònia, la imitació que li feien, li agradava, li desagradava, li molestava? S'ho mirava, per començar? Ni em molestava no em molestava, però jo crec que no era gaire ben trobada. A altres personatges els imitaven molt millor. Però s'ho mirava? De tant en tant. Ara, de totes maneres, també pensi que és curiós que el programa sobre política en prime time de la televisió pública catalana sigui un programa, si em permet l'expressió col·loquial, que se'n fot dels polítics. M'agradaria que hi haguessin altres programes plurals en els quals es pogués parlar de política en sèrio. Doncs diguem si els escoltem. Dos pronòstics ràpids. Com acabarà Pedro Sánchez, Rajoy, un altre candidat o eleccions? Pedro Sánchez, jo crec que vol ser president del govern, ho pot ser, i espero que determinades forces polítiques, com ara Podemos, tinguin la responsabilitat de fer que hi pugui haver un govern de canvi i no la continuïtat que representa el senyor Rajoy. I a Catalunya hi haurà desconnexió? Espero que no, perquè seria un mal negoci per Catalunya i també per la resta d'Espanya, i per tant espero que puguem trobar aquest camí, que és estret, però que és possible, de relació d'una nova relació entre Catalunya i la resta d'Espanya, que es diu federalisme. Vostè passeja per Terrassa o no li dona massa temps? Perquè sí que se sent pel carrer. No se'l veu mai, el Pere Navarro? No sempre, mai sempre que... ho faig, i vaig molt a peu. Ara he vingut a peu i ho faig, vaig molt a peu. I ho feia quan era alcalde, perquè els meus col·laboradors es queixaven molt de que els feia caminar molt, i els deia que era per tres causes. Una, perquè així veus el que passa a la ciutat. Dos, perquè la gent et veu i et pot parlar amb tu. I tres, perquè de passada fas salut. I continuo fent això per Terrassa i també per Barcelona. I continuo visquent a Terrassa, perquè alguns diuen que si visc a Barcelona o a Madrid, continuo visquent a Terrassa. Molt bé, doncs senyor Pere Navarro, exalcalde de Terrassa, exdiputat, ex moltes coses, ex primer secretari, ara membre de l'executiva del PSOE, moltes gràcies per estar aquí, per compartir tots aquests moments. Evidentment jo tenia moltes coses preparades per preguntar-li, però ja veu... una segona part. Bueno, ja en farem una segona, cap problema. Moltes gràcies de veritat, molta sort en la seva etapa professional, política, etcètera, etcètera, i fins una propera ocasió. Moltes gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana que ve, ja just abans de Setmana Santa, parlarem de jazz, del Festival de Jazz, que ja encararà la seva recta final. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.